Primer de tot, agrair al Pati Llimona que utilitzi les places per fer cinemes a la fresca i la gent del barri o d'altres barris puguin disfrutar del cinema aquestes nits d'estiu tan caloroses. Sí, perquè aquí moltes vegades és complicat fer un ús de l'espai públic. Hi ha terrasses i hi ha altres coses, altres fenòmens, però bueno, anem a parlar de memòria. Perquè d'alguna manera aquesta pel·lícula veureu una ficció. Els nens que veureu de l'escola de l'Antoni Menages són actors. El que fa l'Antoni Menages és l'Enric Auqué, que per cert ho fa molt bé. I és una ficció, però que s'assembla molt a la realitat. O sigui, l'Antoni Menages va existir, el quadernet del mar va sortir, per això es diu El mes que acaba prometre el mar, aquesta pel·lícula. I la foto dels nens de l'escola, el que és la fotografia, és la prova que aquella experiència pedagògica i aquesta experiència d'aquella escola de Burgos, de Bañuelos de Morera, de 220 habitants, aquí per poble, va passar. Perquè és veritat que el que va passar després va ser un assassinat d'un mestre i després esborrar tota la seva memòria i tot el que havia passat en aquella escola. Per sort, la família de l'Antoni Menages, de Mont-roig al Camp, conservava una petita capseta amb tots els quadernets que feia aquella escola. Era el retratista, veureu que surt l'escena del retratista, i altres històries que recollia aquella tècnica pedagògica, que era la tècnica Freinet, que venia de França, i on els alumnes, els nens i les nenes, se'ls donaven unes petites impremtes perquè expliquessin el seu món, els seus somnis, les seves pors, els seus desitjos. I d'alguna manera la família Menages conservava això com que conserva els últims records del seu tiet assassinat a la guerra. La primera vegada que vaig entrevistar-los era el 2010, diria que al setembre, m'esperaven amb la capseta i quan vaig veure aquest quadernet, era un quadernet que era tota una promesa de visitar el mar d'un gens interior d'un petit poble de Burgos, de veure el mar per primera vegada. I m'agrada que aquesta projecció d'un tema de memòria que sembla molt llunyà, però en realitat no és tan llunyà, que sigui un 18 de juliol, 89 anys del cop d'estat feixista, que a molts va patir tant de patiment i d'alguna manera l'Estat va recular molts anys per a llibertats i drets dels ciutadans, però també va anar que sigués el Felip. En aquesta paret on podem veure les cicatrius del que pot fer el feixisme. Bombardejar població civil, bombardejar a nens que eren refugiats, doblement castigats, nens de Madrid, que estaven aquí refugiats, vivien aquí, i d'alguna manera van ser assassinats, no sé si eren 49, tot just un rètol aquí, però uns 50 van ser assassinats. D'alguna manera, de nou, una projecció, però sobretot que quedi clar que és una pel·lícula que sembla que és llunyana en el temps, però d'alguna manera el feixisme no és un animal dissecat que avui el veiem en forma de falangistes. És un animal que fa temps que es mou amb força i d'alguna manera moltes vegades afecta i agafa aquells sentiments més primaris. Ho estem veient a Torre Pacheco, ho estem veient a Sabadell, ho veiem contínuament molt a prop d'on nosaltres pensem. I d'alguna manera s'ha de continuar lluitant, primer fent justícia amb els mestres de la República, però d'alguna manera fent pedagogia que el feixisme mai més. Bona nit.